cançó sempre em dóna ànims. Don Miquel Costa-Llobera va parlar divinament d'aquesta comparança amb la natura, aquesta imatge d'un pi que no sap d'on treu l'aigua per ser tan esplendorós. Una imatge d'ell diu, del Miquel, i en moments com els que vivim potser també ens animi. Mon cor estima un arbre més vell que l'olivera, més poderós que el roure, més vara que el taronger. Conserva de ses fulles l'eterna primavera i lluita amb les ventades que topen la ribera com un gegant guerrer. No guaita per ses fulles la flor enamorada, no va a la fontanella, ses ombres a besar, més deu que un gigaroma la testa consagrada i li dona per terra l'esquerpa serralada per font la immensa mar. Per llum damunt les flors remeix la llum divina, no canta per ses braves la cera captiva, el crit sublim escolta de l'àguila marina o del voltor que puja sent l'ala gegantina remoure son fullar. Del llim d'aquesta terra sa vida no sustenta, revitla per les roques sa poderosa arrel, té plujades i rosades ciments i llum ardenta, i com un rei profeta repita i s'alimenta de les amores del cel. Arbre sublim del geni més sec, la viva imatge domina les muntanyes i aguaita l'infinit. Per ell la terra és dura, és més a son ramatge, el cel que l'enamora i té el lloc i l'oratge per glòria i per delit. Oh, sí, que quan llora tremolen les ventanes i semblen que l'escuma que tombi el seu penyal, que vol ser i canta més fort que les sonades i vencedor espolsa de les nuvolades sa cavallera real. Arbre amb un cop de faixa sobre la terra impura